Empezamos ayer un poquito flojitos, nos dormimos, nos dieron fuerte y hoy a recuperar un poquito y nada, a probar el coche con la nuevo que se le ha hecho y bien. No vengo sudando porque venga despacio, pero bueno, bien, la verdad que bien, los compañeros corriendo mucho, tramo muy bonito, muy largo, es muy largo. Todavía quedan 6 pasadas, 6 bucles, así que veremos a ver. Bien, bien, el coche todo bien, hemos tenido un pequeño problema con el embrague que me patina un poquito en marcha alta, pero nada, intentamos seguir y acabar la carrera es lo que quiero, pero el coche muy bien y todo perfecto por el momento. Es verdad que sí, nosotros en un 1.39 encontramos 5 o 6 curvas llenas de piedras, es un poquito, nada, un poquito hay que dar con cuidado. Nada, yo de mi parte mantener bien, el Capitella Galilea mantener bien el capullo delicato y por la noche intentar acabar a ver si no hay humedad de seguir así. Bé, el rally està anant bé, sortim a passar, a acabar, estan sortint millors temps de lo que nos esperàvem i res, el dia és molt llarg, acabar i a disfrutar, que és el que compta. L'assistència i això s'ho porten bé, s'ho curren, no? L'assistència un 10, tens la millor assistència de tot Balears i de tota Espanya, els millors. Està anant molt bé, el rally ahir ja va començar en divendres, després de verificació, uns tramos molt ràpids i res, avui intentar passar, són 12 passades, són tramos molt llargs, molt tècnics, intentar aguantar el tipus i replegar el que podem. No ha anat malament, no ha anat malament. Una llàstima que en Llorenç ahir tingués els problemes que va tenir, però bueno, intentarem mantenir el que no està i no podem fer més, així que intentar disfrutar i riure. De moment molt bé, molt bé. Comença a fer molta calor, però de moment està anant tot molt bé. Sí, nosaltres de moment anem bé, s'encalenteix un poc, però anem bé, no mos queixam. Bien, la verdad que el rally está yendo muy bien, estos tramos son complicados, pero bueno, la verdad que el coche aquí se defiende muy bien, es muy ágil y estamos disfrutando mucho y corriendo todo lo que podemos. Sí, ayer fue más toma de contacto y ya vamos más por faena, pero bueno, todo el mundo está corriendo mucho, será difícil y lo importante es aguantar y acabar. De moment molt bé, la primera passada de Vall de Mos Esporles hi havia molta brutor, però ara aquesta passada estava bastant millor i moltes baixes. Plantejament, a seguir com les hormiguites, a poc i arribant al final. Bé, de moment molt bé, és un rally molt llarg, ahir era un tram un poc, que anem a dir, ràpid, difícil, mal d'entrenar, però avui aquests trams que són un poc més coneguts, anem a poc en el nostre puesto, en teoria. El copilot fa bonda o no? Bueno, sí, de moment sí, és bon atlet. Bastante cansada ahora después de tantas paellas, pero muy bien. Ayer nos costó un poco adaptarnos a todo, pero ya esta mañana hemos empezado genial. Bueno, aprendiendo. Es la primera vez que hace de copiloto y todavía vamos un poco en el aire, pero poco a poco. No han voltat abastament, havien de tirar freno a mà i no han tirat, que com a molt fer el mateix a l'altre costat. Una calorada fa, però bueno, lo passam bé i és de lo que se trata, no respús això. Aquí va el rally cap aquí nostre. Bien, la verdad es que muy bien, pasando un poco de calor, pero de momento muy divertido. Bueno, intentar seguir así, divertirnos y lo mejor que salga. No, anem bé, jo crec que anem bé, els joves s'agraden molt, la veritat. Anem a aguantar i vam sí que van bé i... Hemos perdido a correr alternador en el segundo tramo. Gracias a Carretilla Espalda, a M-Sport y a mi familia hemos podido conseguirlo. Hemos llegado con el coche a parque empujándolo, él y yo. Muy duro. Y ahora vamos a pasar y a acabar el rally, que es súper jodido. Bueno, un poquito cansados,
es un poco estresante con el rollo de las paellas, pero bueno, muy bien, la verdad es que muy bien, muy técnico y muy rápido. De menys a més. La veritat que ara ja l'estem agafant el ritme i passant gust, que és el que venim. Està molt bé, m'ho estan passant de cine, tot va bé i un pot de calor, però bueno, no ho podem tenir. Tot bé, m'ho he passat molt bé. A veure si acabam, que és l'objectiu de sempre. Pues de moment molt bé, estem disfrutant, els tramos són molt atractius i la mecànica molt respecta, que se diu. Un poquet, però vamos, l'important que estem disfrutant i un rally molt guapo i vamos, esperem acabar-lo. És xulo si se pot agafar, perquè amb això és més complicat, però vamos, l'important que passam, estem disfrutant i acabar. Sí, vam fer motor nou, vam empenyar el llevant, després el copilot nostre es va pagar molt alta i les 11, estem estrenant copilot i bueno, tot, estem fent un conjunt bastant bé. Bien, un poquito de problema, pero como todo el mundo, pero bien. Un invento raro que he hecho de un motor de otro coche a este y me pega en la caña de dirección el escape, pero bueno, vamos evitando y acabar el rally y cervecita para celebrarlo. Aguanta perfecto. Sí, lo que les rodes m'arrossen un poc i s'ha mirat el tros de goma que ha sortit i a veure menys si no s'ha menjat molt el pneumàtic i a veure menys si no farà falta canviar-lo. Fa molta calor, tenim problemes de temperatura, però intentarem acabar i fer el que puguem. Molt bé, de moment només hem tingut una petita sortida de pista, però estem disfrutant moltíssim i provant el cotxe i disfrutar molt, que d'això se tracta. Vam mantenir, arribar i passar-nos-ho bé. El resultat no era igual, simplement divertir-se. Molta calor, pero bien, la verdad es que se puede aguantar, corre un poquito de brisita, tramos espectaculares, mucha gente y estamos disfrutando. Está muy sucio, la verdad es que sí, pero bueno, esto es un rally y si está sucio hay que pasar más lento, no hay otra. La verdad que es entretenido, mucha horquilla y eso, pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Está para todos. Calor sí, pero bueno, que nos quiten lo bailado. Sarna con gusto no pica. ¿El copiloto es nuevo? No, puta, tienes más escuela. Hemos tenido un toque antes, pero bien, nos hemos reenganchado y ahora a disfrutar. Está muy sucio el otro tramo, hay mucha gravilla, bueno, piedras así grandes, y hemos frenado encima y se nos ha girado el coche. De moment està anant tot bastant bé. Pel resto, pues, se segui aguantant, que encara queda molt de dia. El resto bé, el primer tram s'altres davall de masses pedres enmig. Fa molta por passar-hi, però bé. Mira, anant de poc a més i passant molt de gust.
Estem disfrutant com a nits petits. Ara bones. La primera passada tenia por, però ara molt bones. He passat un gustet. En una passada això de ràdio de Begó? Bo, a mi m'ha venut. El rally està anant bé, la veritat. Valldemossa està molt brut, però la gent ha mossegat molt les cunetes i, vamos, hi ha pedres per tot a graner. En el primer tram ja fora dat una roda i l'he pogut canviar l'enllaç i mira, no he penalitzat. Però m'he disfrutat molt. Plantejament de rally, acabar i que surti el que surti. Lo principal disfrutar. Y res, y que torni sense casa si pot això. Bastante. Vamos sudando mucho. Vamos bebiendo porque sudar todo el rato. Pero bueno, mejor esto que no llueva ni nada de esto. Seguir haciendo lo que nos gusta así, y tirar y acabar el rally. Disfrutar. Molt bé, molt divertit i molt guapo. Acabar rally, que és important. La veritat que estem disfrutant. El tramo d'antes, el de Valldemossa, està molt brut, però bueno, en aquest antes han fet scratch, ara ens han dit que han millorat, així que estarem allà ahí, però bueno, en Filet és un crac i fa una puta diada, tio. Està anant bé, ara aquí baixant la renda fent pots espès, però bueno, molt delicat el primer tram, moltes pedres, molt brut, per aquí estic dins una tanca, però bueno, anàvem fent. El bocí, en el principi, és molt baixa. Aquesta està bé ara, de baixada està bé. Molt hem de prendre en tranquil·litat i hem de seguir endavant. Molt bé. Molt bé, quiloneta i falta tot el dia encara. Falta tot el dia, però va. Estem lluitant per el pòdium. De moment el cotxe comença a anar bé i nosaltres també. Avui serà un dia feixut, que encara ens queda una altra passada per aquí, la calor ja comença a fer estragos. Bé, per ara va molt bé, les carreteres estan fantàstiques, fa molta caloreta, però bueno, per ara se mos està donant bé. Bueno, no, és una cosa que està bé, tampoc. Els tramos d'enllaç són delicats, la pujada a Valldemossa, hi ha molt de tràfic, però per lo demás està molt bé. Bien, un poquito entre los enlaces, un poquito justo porque hay demasiado tráfico y tal, pero bueno, lo demás todo bien. Es la primera vez que corremos con él y bueno, muy bien, contentos. Va bé, anant bé, molt cansat, fa molta calor, massa calor. Començàvem a estrenar els cotxes i que de moment bé, funciona. Aquí el començament és baixeta, després així de ballant s'arregla. Però ho disfrutant molt. I love it so much. It's such a nice thing and we have so much fun, but we're still